Bon dia. La idea d'aquest vídeo és fer un cicle comptable únicament amb un assentament de constitució de la societat, amb 6 moviments comptables, amb regularització del compte 129, resultat de l'exercici, amb llur assentament de tancament i per tant serà molt simple, sense amortitzacions, sense variació d'existències i sense l'impost de societats. Per tant, en aquest cicle comptable, la idea serà entendre el moviment dels comptes d'actiu, de patrimoni net i de passiu, entendre que partint d'un balanç de situació inicial, però en aquest cas serà un assentament de constitució quan fem un cicle comptable, entendre que l'empresa realitza operacions comercials durant l'exercici econòmic i que les ha d'anar anotant al llibre diari per després traspassar aquests apunts al llibre major. I finalment entendre que amb aquests saldos, resultants del llibre major, confeccionarà l'empresa el balanç de situació final que ens permetrà veure quina és la seva situació. L'enunciat de l'exercici diu així: l'empresa Distribució de Begudes Refrescants S.A., que d'ara endavant anomenarem DBR S.A., a data 1 de l'1 es constitueix amb un capital de 65.000 euros que desemborsen íntegrament els socis a un compte corrent bancari del que l'empresa n'és titular. Doncs bé, ja tenim un primer assentament que consistirà en iniciar l'empresa. Ara tindrà l'empresa que té personalitat jurídica pròpia i per tant serà el negoci, tindrà diners en bancs i seran 65.000 euros els que tindrà. I d'on han sortit? Han sortit de l'aportació dels socis, del que serà el capital inicial, per valor de 65.000 euros. El capital inicial és un compte de patrimoni net i bancs és un compte d'actiu. Ara, aquest assentament que hem fet en el llibre diari, el que farem serà traspassar-ho al llibre major. A bancs hem fet l'anotació en el deure perquè és un compte d'actiu i com que els comptes d'actius, si es fan més grans, s'anoten al deure, i a capital inicial, que és un compte de patrimoni net, i també passa amb els de passiu, que si es fan més grans, s'anoten a la B. Anem a fer-ho al llibre major, anotem a bancs l'import de 65.000 euros. I anem a passiu, a patrimoni net en concret, i anotem a la B aquests 65.000 euros. I ja tenim d'aquesta forma fet el primer assentament del llibre diari. Què més ens diu? Ara comencen les activitats econòmiques de l'empresa. Primer, clar, haurà de comprar immobilitzat, és a dir, béns que no seran objecte d'explotació del negoci, sinó que farà servir l'empresa per poder realitzar l'explotació del negoci. Exercici primer. Com que amb els 65.000 euros aquests no té prou l'empresa per comprar un camió pel repartiment, l'administrador decideix demanar un préstec al banc de 40.000 euros, que es tornarà de la següent manera: 10.000 euros a curt termini i 30.000 euros a llarg termini. Doncs bé, ara contrau l'empresa una obligació amb el banc. Ara tindrà més diners. Per tant, continuarem anotant a bancs. Anotarem 572 per valor dels 40.000 euros que li presta al banc. Però, clar, ha de tornar aquests diners a diferents terminis. Tindrà
una part del deute amb el banc que els haurà de tornar a menys d'un any i una altra part que els haurà de tornar a menys d'un any. Són deutes a curt termini, entitats de crèdit per valor de 10.000. I després una altra part que les haurà de tornar a llarg termini. I quan són? Segons el que ens deia el problema, eren 30.000. Com podeu veure, els 40.000 són, els 10.000 i els 30.000 sumen els 40.000. I ara ja podem traspassar aquest assentament del llibre diari al llibre major. Abans, com que es fa més gran, doncs anem a fer l'anotació en el deure. Aquí anotem els 40.000, que ara tindrà més diners l'empresa. I deutes que són amb dos comptes de passiu, els deutes a curt termini són de 10.000, hem d'anar a passiu, de 10.000. I a llarg termini hem quedat que eren els de 30.000. 30.000 euros. Doncs bé, ara ja tenim acabat el primer assentament. Anem al segon. Diu, l'empresa compra un camió per transportar els refrescos que li costa 75.000 euros i paga per bancs. Doncs bé, anem a fer aquest assentament. L'empresa no es dedica a comprar i vendre camions, sinó que el farà servir per realitzar l'explotació del negoci que consistirà en la distribució de begudes. Un camió és un element de transport per valor de 75.000 euros. Doncs ara que tenim l'assentament fet, en el llibre diari fem el seu traspàs al llibre major. L'element de transport per 75.000 euros i bancs, com que han sortit diners, doncs haurem de fer una anotació a la B per 75.000 euros. I ja tenim traspassat aquest apunt al llibre major. Ara el que farem serà el següent pas, que serà el 3, que ens diu: l'empresa compra mobiliari per a l'oficina que li costa 10.500 euros, que deixa a deure a proveïdors d'immobilitzat a curt termini. Doncs bé, ara el que farà serà l'empresa és tenir més immobilitzat, mobiliari, per valor de 10.500 euros, que correspon a un deute que contrau a un tipus de proveïdor que no és el de mercaderies normal, perquè l'empresa no es dedica a comprar i vendre mobiliari. En canvi, sí compra el mobiliari a un proveïdor que es diu proveïdors d'immobilitzat. I ho pagarà a curt termini, a menys d'un any. L'empresa s'ha compromès amb el seu proveïdor que li pagarà aquest import, els 2.500 euros, en menys d'un any. Ara que tenim l'assentament del diari fet, ja el podem traslladar al llibre major. Proveïdors d'immobilitzat és un compte de passiu i com que l'hem obert i es fa més gran, doncs fem una anotació a la B. Mobiliari, anem a traspassar-ho al llibre major. Anem mobiliari pel valor de 10.500 euros.
Anem al llibre al passiu, a proveïdors d'immobilitzat, i anotem els 10.500 euros en el seu corresponent haver. I ara ja tenim aquest assentament fet. Anem al número 4. Què diu? Compra mercaderia a proveïdors per 11.700 i la deixa a deure. No la paga. Ara sí que ja l'empresa està realitzant l'explotació del negoci normal i corrent. És a dir, necessita comprar mercaderia per després poder-la vendre més cara. I la compra però no la paga. Aleshores, segons el que preveu el Pla General Comptable, hem de fer servir uns comptes d'explotació o de gestió i no el compte 300 existències, el moviment del qual en un vídeo posterior ja l'explicaré. Compra de mercaderies per valor d'11.700 euros. Li compra a proveïdors, que és un compte de passiu, el seu codi és el 400, proveïdors per valor d'11.700. Tenim fet l'assentament al llibre diari, ara ja el podem traspassar al llibre major. La compra de mercaderies jo la tinc en aquest costat del llibre major per una qüestió d'organitzar-ho d'alguna manera. Per valor d'11.700 euros. I el proveïdors, que és de passiu, ara deurem diners, 11.700 euros. I així ja tenim fet l'assentament número 4 de l'apartat 4. Anem al 5. Ven aquesta mercaderia a crèdit a clients per 21.060 euros. És a dir, que no cobra la venda. Li ven a clients però no cobra la venda. Aleshores, l'assentament serà el següent. Clients és un compte d'actiu, és un dret que tindrem de cobrar-li segons el pacte que haguem arribat amb el client, per valor de 21.060. Per això anotem aquest valor en el deure, perquè com que és un dret i es fa més gran, doncs l'anotem al deure. I la venda, insisteixo en que no es fa servir el compte d'actiu que s'anomena existències, sinó que fem servir uns comptes d'explotació. La venda de mercaderies serà per 21.060. Ara ja tenim fet l'assentament i el que farem ara serà traspassar-ho al llibre major. A clients 21.060 i la venda de mercaderies, per una qüestió de tenir-ho en ordre, la anotem aquí, 21.060 a la B. I així ja tenim fet aquest assentament. Anem a fer el número 6, que diu: l'administrador necessita 2.000 euros en efectiu a la caixa registradora per si ha de fer petits pagaments i per aquest motiu els treu del banc. Per tant, estem fent servir dos comptes que són d'actiu, que són bancs i caixa. Bancs es faran més petits, podem anotar-ho aquí, 572, perquè traiem diners de bancs. Un compte d'actiu, quan es fa més petit, fem una anotació a la B. Bancs, 2.000 euros. Traiem diners de bancs. I on els posem aquests diners? Doncs els posem a la caixa registradora o a la butxaca de l'empresari o on sigui. Però el cas és que estan en efectiu. D'acord? Ara ja tenim fet l'assentament. En el llibre diari traspassem-ho al llibre major. Anem aquí.
A bancs, primer caixa, millor, posem 2.000 en el deure i bancs, doncs posem 2.000 a la B perquè ara tindrem menys diners. Vale. Aleshores, ja hem acabat els assentaments de les activitats econòmiques de l'empresa, arribem a final d'any, a 31 del 12, i hem de regularitzar el resultat de l'exercici. En què consisteix això? Doncs, com que tenim uns comptes que estan fora de balanç, que s'anomenen els comptes de gestió, doncs aquests comptes fan que ara mateix, si féssim el balanç, ens desquadraria. El que haurem de fer serà donar-los de baixa aquests comptes de gestió, que són, per un costat, la compra de mercaderies i per un altre, la venda de mercaderies, els donarem de baixa. I traspassarem els seus saldos a un compte de balanç que es diu resultat de l'exercici i aquest compte ens farà quadrar el balanç de situació. I llavors sí que podrem tenir un balanç en què sí que quadrarà l'actiu amb el patrimoni net i més el passiu. Anem a fer-ho. En el llibre diari el que farem serà mirar per un costat. El primer farem, per exemple, a la B aquest compte del patrimoni net que es diu resultat d'exercici. Posarem a la B, en aquest compte, un import. Quin import? Doncs fixeu-vos, anem al llibre major actiu i veiem que les compres de mercaderies, si les volem donar de baixa, haurem de fer una anotació a la B. Per quin valor? Per 11.700, que és el valor que haurem de posar aquí. Posarem 600, compra de mercaderies, per quin valor? Per 11.700 hem quedat. Fixem-nos, si tenim dubtes, un altre cop i ho mirem. 11.700, d'acord? Anem al diari i posem el resultat de l'exercici 11.700. Traspassem aquest apunt al llibre major. Tindrem a passiu, en el patrimoni net, perdó, el resultat de l'exercici, l'import de 11.700 per un costat. D'acord? Anem al llibre diari i veiem que hem fet una anotació a la B de la compra de mercaderies i anem a anotar-ho per 11.700. I veieu? Ha quedat la compra de mercaderies saldada, és un compte que ha quedat a zero. Però encara no hem acabat. No hem acabat la regularització de les existències. Perdó, no hem acabat la regularització del resultat de l'exercici. Veieu que ens falta la banda de la B. Llavors, per veure què s'ha de posar, doncs haurem de veure que a venda de mercaderies haurem de fer una anotació en el deure per donar-li de baixa. Traspassar aquest saldo a aquest compte de balanç que abans comentava que es diu resultat d'explotació. Doncs anem a fer-ho. En el llibre diari anotarem aquí amb el codi 700 la venda de les mercaderies per valor de 21.060. I la contrapartida serà el resultat de l'exercici per valor de 21.060. Anem a traspassar-ho, anem a traspassar aquests apunts al llibre major. A venda de mercaderies en el deure, 21.060. 21.060.
21.060. I el resultat de l'exercici a la B, 21.060. I què veiem? Veiem que aquest compte d'explotació ha quedat saldat a 0. També veiem, com abans comentava, que aquest compte d'explotació també ha quedat a 0. I aquests saldos, ara mateix, estan en aquest compte que és de patrimoni net i que ens indicaran si l'empresa ha guanyat o perdut diners. Anem a veure-ho. Mirem el seu saldo i veiem que és un saldo creditor i, per tant, l'empresa té beneficis. Molt bé, un cop ja regularitzat el resultat de l'exercici, com que ja hem acabat saldant tots els comptes d'explotació, ara ja podem fer l'assentament de tancament del llibre diari. Com es fa això? Doncs haurem de mirar tots els saldos del llibre major, aquests saldos, i el que farem serà un assentament en què hi hagi una anotació a la B d'aquests saldos, d'aquí a aquí, i per tal que els comptes quedin a 0. Anem a veure el saldo de bancs, que els altres saldos són trivials perquè fàcilment es pot veure que clients té un saldo de 21.060, però aquí, per saber el saldo, el que farem serà sumar el deure, sumar a la B i restar-ho. Sumem un i l'altre, li canviem el color perquè quedi més maco i veiem que té un saldo, com és lògic, té un saldo deutor. Bancs, com és lògic, doncs tenim diners a bancs. Tenim concretament 28.000. Aquests són els diners en el deure, els que han entrat, aquests són els diners a la B que han sortit al llarg de l'exercici. I al final, a 31 del 12, ens queda 28.000 euros. Doncs anem a traspassar aquests saldos en l'assentament de tancament. I com es fa? Doncs en aquesta banda, com podreu veure, anotarem els saldos que hi ha en els comptes de patrimoni net i passiu. I en aquesta banda, els saldos que hi ha als comptes d'actiu, actiu corrent o actiu no corrent. Començarem amb aquests que potser són més fàcils d'entendre. Anem a veure. Anem a l'actiu, al major, i comencem per aquest. Tenim elements de transport, 75.000, doncs el traspassem al llibre diari. Tenim elements de transport, 218, elements de transport, per 75.000. D'acord. Comprovem, sí, 75.000. Què més tenim? El mobiliari. Mobiliari per valor de 10.500, doncs haurem de fer una anotació aquí per donar-lo de baixa. Anem a fer l'anotació al llibre diari. 216, que és el seu codi. Mobiliari. 10.500. Què més tenim a l'actiu? Veieu que mercaderies no s'ha bellugat, tot i que el moviment de mercaderies doncs ja veurem com es fa. Tenim un altre compte a l'actiu que es diu clients, doncs amb un valor de 21.060 haurem de fer una anotació a la B. Seguim doncs. Serà 430, que és el seu codi,
clients per valor de 21.060. Mirem més comptes que tenim al major. Tenim després bancs per valor de 28.000. Haurem de fer una anotació a la B per donar-lo de baixa. El llibre diari, 572, és el seu codi, bancs, per valor de 28.000 i què ens resta? Ens falta un únic compte d'actiu que serà caixa. Llibre diari, ho anoto aquí, 570, que serà caixa, per valor de 2.000 euros. Ja tenim tota la part de la B de l'assentament de tancament. Ara anem a la part del deure. A la part del deure, lògicament, haurem de fer una anotació en els comptes de patrimoni net i passiu en el deure per donar-los de baixa i començar l'exercici següent. Aleshores, comencem pel capital social. Anotem aquí els 65.000 euros que han aportat els socis. Capital social. Quins valors tenim més? Doncs anem al passiu i veiem que hi ha el resultat de l'exercici, el que ens fa quadrar el balanç, d'acord? Per valor de 9.360, doncs ho anotem en el llibre diari. 9.360, el seu codi és el 129, resultat de l'exercici. I què més tenim? Anem al major, al passiu, i veiem que tenim deutes a llarg termini amb entitats de crèdit per valor de 30.000. Haurem de fer una anotació al deure per donar-lo de baixa, per valor de 30.000, 170, deutes a llarg termini, aquells que hem de donar al banc aquelles obligacions que tenim al banc a més d'un any. Entitats de crèdit. Ho deixem així indicat. Què més? Anem al passiu i mirem que tenim les obligacions a curt termini de pagar al banc 10.000 euros, ho anotem al llibre diari. El seu codi és el 520, són els deutes a curt termini. Per valor de 10.000. Seguim. Mirem ara que tenim proveïdors, devem diners a proveïdors de mercaderies. Hem comprat mercaderies, us en recordeu, i no les hem pagades, tot i que les hem venudes. Doncs el valor són 11.700, ho anotem aquí. 11.700, el seu codi és el 400, proveïdors de mercaderies. Mercaderies que són objecte d'explotació del negoci. Què més tenim? En passiu, tenim proveïdors d'immobilitzat a curt termini. Havíem comprat elements d'immobilitzat que no eren objecte d'explotació del negoci, però sí que necessitàvem aquells elements per realitzar l'explotació del negoci, per 10.500. Devem diners, el seu codi és el 523, proveïdors d'immobilitzat,
a curt termini per valor de 10.500. Molt bé. Si hem fet bé totes les coses, aleshores la suma de tot això, de tot el deure i la suma de tot l'haver de l'assentament de tancament ha de ser exactament la mateixa. I com podem veure, són 136.560 en l'haver i 136.560 en el deure. Per tant, hem fet bé les coses, en principi, perquè ens quadra. Això s'anomena quadrar. D'acord? I un cop ja tenim els comptes del patrimoni net i del passiu, i després els comptes de l'actiu no corrent i de l'actiu corrent, aleshores podem redactar el balanç de situació final. D'acord? Per tant, ens n'anem al quadre del balanç de situació final i anem traspassant el valor que tenim en el llibre diari, que és el valor dels saldos que prèviament havíem mirat en el llibre major. Comencem per l'actiu, doncs tenim elements de transport per 75.000, aquí a balanç, elements de transport per valor de 75.000. Després també teníem mobiliari per valor de 10.500, ho posem a balanç 10.500. Les mercaderies hem quedat que no s'han bellugat en tot l'exercici, tot i que hem fet compres i vendes de mercaderies. Què més tenim? Al llibre diari tenim clients. Els clients ens deuen diners per valor de 21.060 i ho traspassem a balanç de situació final per valor 21.060. D'acord. Llibre diari tenim 28.000 euros a bancs, ho posem a balanç de situació, que són 28.000 euros. I a caixa, doncs, tenim 2.000 euros i ho anotem a balanç de situació final, 2.000 euros. Molt bé, ja tenim l'actiu. El que volem saber també és el valor de les masses patrimonials. Per tant, el que podem fer és sumar els elements d'immobilitzat i sumar els elements de l'actiu corrent. I així tindrem un valor total de l'actiu, que serà aquest import més aquest import. El 136.560. Anem al llibre diari i ho comprovem. 136.560. Correcte. Molt bé. Doncs ara traspassarem classificant, lògicament, aquests comptes al balanç de situació per tal de veure quina és la situació de l'empresa. El capital social, a veure què hi ha. Llibre diari, hi ha capital social a 65.000 i ho anotem. 65.000. El resultat de l'exercici, al llibre diari, ens diu que són 9.360. Doncs ho anotem. El balanç de situació final, 9.360. Devem diners als bancs a llarg termini. Llibre diari i devem 30.000 euros. Ho anotem, 30.000. Anem al llibre diari, mirem, hi ha deutes a curt termini amb entitats de crèdit, devem diners als bancs a menys d'un any, que haurem de pagar a menys d'un any, que són 10.000. I a proveïdors
A proveïdors devem 11.700, però proveïdors de mercaderies. Anem a anotar-ho a balanç final. Aquí hauria de ser llibre diari. Sí, són proveïdors de mercaderies, 11.700. Anem al balanç de situació final, 11.700. Posem blau perquè quedi més maco. I a proveïdors d'immobilitzat, a veure què tenim. Els proveïdors d'immobilitzat a curt termini, 10.500. 10.500. Molt bé. Anem a veure el valor de les masses patrimonials. El patrimoni net, podem sumar el capital més el resultat de l'exercici. Anotarem l'únic compte que tenim al passiu no corrent. Els comptes del passiu corrent els sumem. Anem a veure el total del passiu, que serà la suma de les masses patrimonials, del patrimoni net més del passiu no corrent més del passiu corrent, que seran 136.560, i ens quadra amb l'actiu. I d'aquesta manera ja tenim una situació, un balanç de situació final de l'empresa DBR S.A. que ens indica, ens proporciona informació sobre la situació econòmica, la situació financera i els resultats de l'exercici d'aquesta empresa. Ara va començar l'empresa amb un capital de 65.000 euros i doncs ara ja disposa d'uns elements d'immobilitzat material que li permetrà realitzar l'explotació del negoci. També podem veure que els clients li deuen diners, que té diners a bancs, que té diners a caixa. Per l'altre costat, aquí tindrem d'on han sortit els diners que estan invertits aquí. Això és l'origen de recursos. I veurem que l'origen de recursos inicial, el que hem fet al principi, és el capital social per 65.000. Després el resultat de l'exercici són 9.360, que els socis hauran de decidir què fer-ne amb ells, si se quedaran a l'empresa o se'ls enduran en forma de dividends. Això ho hauran de decidir els socis. I podem veure els deutes que té l'empresa tant a curt com a llarg termini. I això ens proporciona, tota aquesta informació ens la proporciona a balanç de situació final. I d'aquesta manera hem acabat aquest exercici.